Santa Coloma era un petit poble pagès a principis del segle XX. Després es van fer algunes fàbriques i la ciutat va créixer fins a uns pocs milers d'habitants. Va ser als anys 60 quan molts emigrants, sobretot del sud d'Espanya, van venir a Catalunya a buscar feina i Santa Coloma va arribar a tenir 140.000 habitants, en barraques i cases fetes a correcuita. Deien que era una ciutat dormitori, perquè la gent treballava i treballava, fora de Santa Coloma, i només venia a casa a dormir. Els carrers estaven sense asfaltar. No hi havia escoles, ni zones verdes, ni ambulatoris, ni transports, i la gent va començar a moure's per aconseguir-los. Al carrer Wagner, cantonada Beethoven, hi havia un solar ple de rates i brutícies. A l'any 1975, els veïns el netegen per demanar que s'hi faci una escola. A la ciutat hi ha milers de nens sense places escolars. Pares i veïns surten al carrer en manifestació. Així, l'any 1976 s'aconsegueixen els barracons per donar una resposta ràpida al problema. Barracons del Fray Luis de León, del Miguel de Unamuno, de les Vinyes i del Josep Trueta, escoles d'Ausiàs March i Pompeu Fabra i els aularis de les Vinyes i el Beethoven en 8 aules. Els propers anys són de lluites per aconseguir més i millors escoles. D'aquesta manera es capgira la situació. Santa Coloma passa de tenir majoria d'escola privada a pública.